Bon dia de dimarts, dia 28 d'abril. És el Dia Internacional de la Seguretat i la Salut en el Treball. Hem estat a 13 graus a partir de les 5 del matí, entre les 5 i les 7. Actualment, uns minuts abans de les 9:30 del matí, se situa la temperatura en 17 graus i està previst que a les 3 del migdia arribarem avui a 25. La humitat és del 75% i la pressió atmosfèrica de 1.010 mil·libars. És un dia assolellat, amb núvols alts. Bufa vent de ponent, amb ratges d'entre 20 i 40 km per hora. La ratxa màxima estarà en 40. El sol ha eixit a les 7:06 i es pondrà a les 20:53. La lluna es troba en fase de lluna creixent. L'índex de rajos ultraviolats avui se situa en el guarisme 7. Cal previndre's davant d'aquestos rajos i utilitzar ulleres de sol i capell. En temps de pandèmia, queda't a casa.